per tot el territori i que són els vostres pares, i jo crec que vosaltres, jugadors i jugadores, heu de donar un fort aplaudiment als pares, sobretot, que són els que realment són els fans més seguidors, els millors seguidors que podeu tenir, també són els més sacrificats. Jo soc un aficionat per l'escac, segurament que no tinc a l'ero que teniu vosaltres, però voldria recordar, felicitar tots els que heu tingut algun premi, però també vull recordar una frase d'un jugador d'escacs. Jo seguia molt els jugadors d'escacs del segle passat, del segle XX, i hi havia un gran jugador d'escacs, en José Raúl Capablanca, que deia que de totes les partides les que més aprenia era de les seves derrotes. I jo crec que aquesta ha de ser la base vostra, aprendre d'aquestes derrotes, aprendre de totes les partides que jugueu, però sobretot d'aquelles en les que no obteniu èxit. Els escacs és un esport, ho dèiem abans en l'organització, que és un esport silenciós, un esport que no fa soroll, però que, mireu, fa 100 anys que hi ha aquesta federació, 100 anys de la federació d'escacs. Això vol dir que hi ha molta feina al darrere i sobretot que hi ha molts jugadors. Jo només us vull dir que realment estic molt agraït que hagueu escollit Lloret, que hagueu gaudit de Lloret i sobretot quedeu-vos amb aquesta frase de Capablanca i que, sens dubte, segurament en el futur tindreu molts èxits. Gràcies. Molt bé. Tots som conscients de que quasi mai les coses surten perfectes, però jo crec que a l'hora dels adeus a l'hotel Guitar, crec que mereix un reconeixement l'esforç i l'actitud de la direcció de l'hotel, encapçalada pel Rubén Martínez, perquè, creieu-me, en tot moment, cada cop que algú es queixava del menjar, de fred, de qualsevol cosa, ha estat ell i el seu equip molt pendent. I això s'agraeix molt, perquè hi ha hotels, us ho dic per experiència, que són una mica els bojos. Aquí en cap moment s'ha escorrit el bulto, com es diu. Llavors crec que un reconeixement i unes paraules del Rubén. Primer de tot, agrair a l'organització per haver comptat amb Guitar Hotels per seguir fent història a la federació després d'aquests més de 100 anys organitzant competicions, així que gràcies també Cristina i Júlia, i sobretot gràcies a vosaltres, ens heu fet gaudir d'una operativa a l'hotel. Espero que hagueu gaudit també de les nostres instal·lacions, del nostre servei, i que hagueu sentit que tot l'equip de Guitar Central Park ha estat a prop de vosaltres quan heu tingut qualsevol necessitat, petició o qualsevol pregunta a resoldre. Així que gràcies de nou, espero que això sigui un fins aviat, i ens teniu aquí per tot el que necessiteu. Gràcies de nou i benvinguts. Fins aviat. Bé, no estava previst, però ja sabeu que soc una mica ditxaratxero i m'agrada improvisar una mica. Jo crec, no li agrada parlar com a mi, no li agrada parlar, tots ho sabem, però crec que després de molts anys el servei, dic el servei perquè això no és una professió ni és retribuït, i em consta perquè jo en aquests anys de 8 anys a la Federació Catalana he guanyat molts amics, el personal, els clubs, però si puc dir que he trobat un amic i una persona que per mi és un referent ara com a persona és el Temo Vinyes, que ha fet una feina jo crec que molt bona i que es mereix dir algunes paraules en un campionat que per nosaltres, per aquesta junta, per les anteriors i per les que vindran segur, és el més important. No hi ha res més important que la pedrera dels catalans. A partir d'aquí la divisió d'honor, la Lliga Catalana, la Copa, el circuit, però creieu-me que si hi ha un tema que és cabdal per nosaltres, també pel personal, és la pedrera. Les famílies i els jugadors. I el Pepo ha sigut sempre un defensor d'aquesta pedrera. És difícil parlar després del Ramon, que tots sabem que és un jove i que per tant sempre ho fa molt bé tot. Ramon, moltes gràcies. Ha estat una tasca meravellosa com a director del torneig. Volia evidentment agrair l'equip arbitral, però sobretot també als treballadors de la federació i a tots els que han fet possible aquest torneig.
Com bé heu pogut veure, estem en l'any del centenari i això vol dir moltes coses. Vol dir que hi ha hagut molta gent a la història dels escacs catalans, els fundadors de la federació, que han anat passant els anys i tothom ha anat agafant el testimoni d'altres, però tothom ho ha fet amb una mateixa idea, i és que els escacs és quelcom que aixeca passions, i tots ho sabeu, els que esteu aquí ho sabeu millor que ningú altre. Els escacs ens apassionen. Una de les persones que jo més vull recordar en aquest moment va ser l'Albert Badosa, que malauradament ens va deixar durant la pandèmia, i ell sempre deia que els escacs li feien millor persona. Era el seu lema, deia, els escacs em fan millor persona. I jo crec que això és quelcom que hem d'assumir tots. Els escacs ens fan a tots millors persones, perquè ens ajuden a tenir una consciència crítica en un món que cada vegada està més induït per la gran massa d'informació que ens arriba. El fet de tenir un esperit crític, això és bàsic per poder afrontar la vida. I jo crec que els escacs en donen aquest instrument. Ho dic pels nens que estan aquí, que són les generacions que vindran després. El fet de poder analitzar un problema sense que ningú et digui i et digui el que has de fer, sinó que tu hagis de prendre decisions i hagis de prendre decisions i no puguis passar. Els escacs és molt important la presa de decisions. Això és una lliçó que ens enduem tots els que juguem de per vida. Vull dir, com controlar el temps, com controlar les emocions, com controlar l'anàlisi del problema, com afegim la nostra vocació, el nostre estil, les nostres característiques com a persona, però trobem una solució. I això és bàsic, i és quelcom que és boníssim per l'educació. Per això jo engresco a tots vosaltres, els nens sobretot, i també els pares, perquè tots i cadascun de vosaltres continueu jugant als escacs. Us endureu això de per vida, de debò. Els escacs tenen múltiples aplicacions. I som jo sempre ho dic, igual que soc d'un club que és més que un club, doncs estic també en un esport que és més que un esport. Per què? Perquè ajuda els nens a formar-se, perquè donen també, diguem, per exemple, per la gent gran en una societat que cada vegada envelleix més, doncs també té unes grans aplicacions per evitar qualsevol tipus de malaltia degenerativa. També és una eina meravellosa per al tema de la inclusió. Vull dir, Alfonso Jerez o el Josep Oms fan una tasca meravellosa a les presons de Catalunya i la veritat és que hi ha molta gent que veu amb els escacs una eina de controlar les emocions, controlar i per tant veure les coses. És una eina integradora, juguem tots plegats. Nens i nenes, homes i dones, juguem gent allò que no veu bé o fins i tot que té dificultats de mobilitat i juguem els mateixos tornejos. Això no ho pot dir gairebé ningú. Per això reivindico molt el futur dels escacs, i el futur dels escacs sou vosaltres. Sou vosaltres, nens, famílies, i això és la veritable federació. Mira, els directius anem, venim, passem, però vosaltres sou els que quedeu sempre. I a mi em fa molta il·lusió veure moltes vegades monitors i tal que he vist créixer jugant als campionats, o jo mateix, jo jugava a aquests campionats fa 40 anys, no fa tant. I escolteu, de debò, vull dir, entenc que vosaltres sou el futur dels escacs catalans i el centenari és per tots vosaltres. Moltíssimes gràcies, que aquí sempre us estimo molt. Bé, ho havíem dit, tenim aquí amb nosaltres també la Natàlia Figueres, diputada de la Diputació i alcaldessa de Massanet, sempre la cago, i el Frederic. Bé, anem a procedir amb la cerimònia, però no vull oblidar-me, torno a dir-ho, jo ho he viscut durant aquest mes i mig, 2 mesos, al meu WhatsApp m'han enviat un missatge que va ser de pago, senyor Caro, perquè el personal de la federació, la Júlia, la Cristina, el Carles Vilà, l'Ivan Marina, que ha col·laborat molt com a director de molts tornejos i ha estat treballant incansablement. Hi ha una feina darrere que us prometo que si la sapiguéssiu, seríeu encara més conscients d'aquest esforç. I sobretot no em vull oblidar d'una gent que és invisible, de vegades, i em vaig oblidar la cluenda del Sub-8. Dic invisible perquè la millor feina que poden fer és que no es noti que hi són, però han fet una feina extraordinària. Jo soc un organitzador de tornejos i amb els àrbitres sempre m'agrada treballar amb gent la que em trobo a gust. Mai havia tingut el Xavier Valios com a àrbitre principal i m'agradaria, Xavi, has fet una feina impecable. Quan hi ha hagut un conflicte hem actuat sempre amb professionalitat. Hi ha hagut alguns conflictes, alguns delegats en són conscients, no s'ha actuat mai com una dictadura ni del director ni de l'àrbitre, crec que hem procurat ser conscients, si ens hem equivocat demano perdó i si hem encertat era la nostra feina. També la Sònia Martín com a adjunta, l'Albert Pardina, l'Emma Montoliu, el
Ramon Verdés, l'Andrés Navarro, el Quim Fortés i la Clàudia Bòties. M'ho he apuntat perquè si em deixo algú no m'ho perdono. I ara, sense més dilació, anem a fer el que toca, que és reconèixer els millors esportistes, encara que el reconeixement és per tots i per totes les famílies. Començaré per la categoria de més edat, perquè hi ha menys i perquè també, evidentment, la piràmide d'edat fa que hi hagi molts petits i que volem que sigueu conscients de que tots arribareu a ser els campions sub-20 o sub-18. A la categoria sub-20, ho he dit bé, no? Sí. Categoria sub-20, vuitè classificat i medalla Arnau González Cobos del Vall del Tenas. Les escales estan a la vostra esquerra, però els que no tinguin artrosi poden saltar. A la seva edat no crec que tinguin una medalla que no. Setè classificat del cos de Marina, Didac Domínguez Laguna. De la Garrotxa, de l'Olot, el Pau Canal Sala, sisè classificat. Sembla que no hi és. El Pau Canal, de l'Olot, li guardem la medalla al Pau. Cinquè classificat, el mestre català del Barcelona Club d'Escacs, Vicent Serrano. Vinga, anem pel quart lloc, l'Àlex Mánguez de l'Ateneu Colón. Conegut com la Marea Rosa. Anem pel podi, al bronze, el tercer classificat del Cal d'Atenes, el Laitor Funes, mestre català. Segon classificat, la plata per l'Ernest Juncosa del Pione Peó. I ara la campiona de Catalunya, Alexia Escudero, del Tres Peons.
I ara tenim un campió de Catalunya que, si no m'han informat malament, estableix un rècord, que és la 5a vegada que queda campió de Catalunya en la categoria. Crec que es mereix un aplaudiment molt fort. El César Alcalá. Pató de la mama. Incorpori perquè si no... Una cosa, en aquesta categoria s'ha produït un fet molt... Sí, no? Al sub-18? Vale. Anem a la sub-18. Vale. He vist el teu. Anem a la sub-18. No, és la copa de sub-20, 18 i 16. No marxeu alguns, que hi ha una copa per equips. Anem a sub-18. Sí, sí. Anem a la categoria sub-18, el número 8, el 8è classificat, el Unai Bergareche Gavaldà, del Sarà Riudoms. Setè classificat, Gino Xu, del Castellà del Vallès. Molt bé. El sisè classificat del Llinars Club d'Escacs, el Roc Bosch Redorta. Vinga, anem pel cinquè classificat, el mestre català Ramon Serraïm Escusany, del Barcelona Club d'Escacs. Al quart classificat li posaré jo la medalla. Oriol La Casa Díaz, del Gran Penya de Vilanova, no perquè sigui el club de l'Ivan. Anem pel podi. El bronze, el tercer classificat. Del Llinars també, a l'Arnau Sánchez Aguilar. La plata, el segon classificat, del Gerunta Club d'Escacs, el mestre FIDE Leo Valle Luis. Que com podeu comprovar està molt en forma.
I ens queda la campiona de Catalunya i el campió. La campiona és la Lídia Sierra Magrazo del Salauri Club d'Escacs. Bé, i tenim el campió de Catalunya, que és el Yaroslav Sviridenko, mestre català, del Barcelona Club d'Escacs, que rebrà el trofeu de campió i ha fet l'Elo per ser mestre filla en aquest torneig. Tenim nou mestre filla català. Molt bé, va. Anem per fer. Bé, anem a sub-16, una categoria que ha estat molt disputada, com totes. El número 8, el 8è classificat, el Biel Torrent Sant Nicolàs del Peón i Peu. Això que escolteu és l'himne del centenari, suposo que ho sabeu, però s'ha creat per l'ocasió. El 7è classificat del Granollers Canovelles, el Danai Jurgen Sergoris. Sisè classificat del Valls, el Xavier Escoriza Pons. Vinga, el 5è classificat del Club d'Escacs Terrassa, l'Ivan Montes Molina. Molt bé, posicions de podi. El quart, perdó. Em saltava el quart del Llinars del Vallès, el Noah Molina Gil. Molt bé. Ara sí, el tercer classificat de la Gramenet Club d'Escacs, el Marc Valentín Silva Cerda.
Molt bé. La plata, el segon classificat del 3 peons Club d'Escacs, a l'Eloi Escudero Ribó. I anem als campions. La campiona de Catalunya 2025 del 3 peons també, la Laia García Rodríguez. Molt bé, una categoria duríssima i les coses s'han de dir, on no és gens fàcil fer 9 de 9 i hem de reconèixer que guanyar 9 de 9 el mestre fi de Hugo Vergracia del Badia és per un aplaudiment molt fort. Ramon, 20 a 14. De 20 a 14. Com va? Molt bé. Anem a la categoria sub-14, que també ha estat molt disputada com totes, però molt, El 8è classificat de l'Ateneu Colón, el Biel Amat de Vins. Un altre de la família Valle que puja al podi del Gerunta, 7è classificat, el Liam Valle Luis. Sisè classificat del Barberà Club d'Escacs, Grau Barrera Baucells. De Mollerussa, de Lleida, el 5è classificat, Jofre de Ruiz. Bueno, ja ho heu vist, Del 5 al 8 empatats a 6 i mig i de l'1 al 4 empatats a 7. El quart classificat de l'Amposta, el Josep Marçal Calvet.
Anem al podi, els 3 primers de l'Amposta també, el Gerard Tallada Serret, tercer classificat. La plata, el subcampionat, per un altre jugador del G1 de Club d'Escacs, el Mauro Alonso Jiménez. Vinga, anem pels campions de Catalunya sub-14. La campiona de Catalunya és la Federica Collazo Félez del 2 Torres Sant Cugat. I el campió de Catalunya sub-14, el mestre català del Barberà, l'Isaac Hernán Namazo. Bé, encara que tens un campionat individual, volem, sempre amb el trofeu Jordi Puig, reconèixer la feina que fan els clubs, agafant els millors classificats de tot sub-14, sub-16, sub-18 i sub-20 i configurant el premi per equips al trofeu Jordi Puig. Ara quan faci una foto de família, anem als premis per equips. Bé, com us deia, ara acabem aquesta franja dels grans, entre cometes, de sub-14 a sub-20, agafant els millors jugadors de cada categoria i, evidentment, el que és primer té un punt, el segon 2 punts, i llavors els equips que menys punts tenen són els que arriben a guanyar el trofeu. Tercer classificat, el Club d'Escacs Llinars, amb 13 punts, amb Arnau Sánchez Aguilar, Noa Molina i Ron Bosch. Un club que sempre fa molt bona feina en la pedrera i aquí es nota. El segon videoclub, que també ha fet una feina extraordinària, el Gerunda, amb 11 punts, amb el Mauro Alonso Jiménez, el Leo Valle Luis i el Guillem Valle Luis. Com m'agraden els colors de Gerunda. I el club campió del trofeu Jordi Puig amb 2 campions i un 5è lloc, 7 punts,
el Barcelona Club d'Escacs, amb César Alcalá González, Yaroslav Sviridenko i Ramon Serrahima Susana. A veure, una manera més lluny. Bueno, ja hem vist tots els premis dels grans, entre cometes, i ara els que esperem d'aquí uns anys que estiguin aquí són els sub-10 i sub-12. Anem a donar els premis als sub-12. El 8è classificat del Castellà del Vallès, el Max Prat Soler. El 7è lloc del Dos Torres Sant Cugat Club d'Escacs, el Nicolás García Corpas. El Nicolás no hi és, però té un secretari que puja. Aquest noi té molt bon criteri i diu: no vull sortir a la foto perquè no soc el Nicolás. Un aplaudiment per sentir comú. El número 6 del Peó de Peó, el Joan Villa Peiró. El 5è classificat de la Societat Coral Colón de Sabadell, el Stefan Costatge. Quart classificat de l'Ateneu Colón Club d'Escacs, Joaquim Marc García Huerta. Ja està content. També de la marea vermella de l'Ateneu Colón, el 3è classificat al bronze, pel Pau Bru Montoya. Empat a dalt, però per desempat, el segon classificat és el John Calderón Tocino de la Rubinenca Agrupació d'Escacs. Bé, els campions, la campiona de Catalunya, d'Olèrdola, ho dic perquè és el poble del president, la Sílvia Serradet Muñoz del Vilafranca, Club d'Escacs. Entrega el premi al seu veí.
campió de la categoria sub-10 del Castellà del Vallès Club d'Escacs, Nil Iglesias Pau, que tampoc està content. Molt bé, arribem al final. Amb la categoria sub-10 no són els més petits. Els més petits ja van rebre el seu premi dilluns, sub-8. I hi ha una categoria també, com totes, però molt disputada, amb molts empats. El 8è classificat del Figueres Club d'Escacs, Inar Claparols Marino. En 7è lloc, del Cor de Marina, Badalona Club d'Escacs, Didac Carazo Milla. Molt bé, 6è lloc de la Gramenet Club d'Escacs pel Marc Montbrú Borges. Una atleta. Cinquè classificat, en aquest cas classificada, de l'Espluga de Francolí Club d'Escacs, la Lola Fernández Alam. El quart classificat del Sitges Prado Suborenc Penya d'Escacs, el Matías Alberto Estica Rosales. Anem pel podi de la categoria sub-10, el bronze, el tercer lloc absolut, del Dos Torres Sant Cugat Club d'Escacs, la Laia Cid Marcos. Vinga. Encara hi ha sorpresa amb la Laia, però ara anem al segon classificat de l'Ateneu Colón, el Liam Caballero Mogilnikov. I dic sorpresa en el sentit de que la campiona de Catalunya és la Laia Cid Marcos.
Li faran falta mans. I per últim acabarem amb el campió de Catalunya absolut sub-10 del Tarragona Club d'Escacs, Marc Barceló Melnik. Ara anirem per premi d'equips, i acabem. Bé, ara donem per acabar el premi de la Copa Promoció als millors clubs de sub-10 i sub-12 en funció de resultats. Tots són els millors, fem una gran feina, però al final els premis són pels 3 primers. El Cor de Marina de Badalona és el tercer club, el bronze, amb Didac Carazo Emilia, Xavier Díaz de Carbonell i Axel Orte Guerrero. Bona feina, Cor de Marina. També molt bona feina en temps rècord, en molt poc temps, d'un club jove però que ha sigut el club amb més participants i a sobre amb molt èxit. De Sant Cugat del Vallès, el Dos Torres Club d'Escacs, amb Laia Cid Marcos, Nicolás García Corpas, Teo Molinero Salles, són els segons d'aquesta Copa de Promoció. Però si voleu pujar més, passa més. Si voleu pujar tota la marea negra, no passa res. Rubén Quies. Rubén? Rubén Quies. Frederic és el sortit. Bé, i el millor club de sub-10 sub-12 per resultats dels seus jugadors, que també fa una feina extraordinària, s'ha de reconèixer cada any. Sempre tenyeixen de vermell les cluetes, l'Ateneo Colón Club d'Escacs, amb Liam Caballero Movilnicó, Pau Bruc Montoya i Joaquim Marc García Huerta. Bé, crec que ho hem fet bastant àgil. Reiterem l'agraïment a les famílies, sobretot, als jugadors, als clubs
a la Natàlia Figueres de la Diputació, al senyor Frederic Quic de l'Ajuntament, al Rubén Martínez, al Pepo Vinyes, al personal de la Federació, l'any vinent més i millor. Salut i escacs.